Aquest matí s'ha disputat al pavelló de la Nova Marbella la 15a edició del Trofeu Ciutat de Barcelona de bàdminton. El certamen internacional es juga per invitació en una matinal i en el d'enguany han participat 14 jugadors en el quadre masculí i 6 en el femení. Aquest any comptem amb Casper Odun, de Dinamarca, i teníem també prevista la participació d'un galès que està entre els primers del món, el Richard Vaughan, però que al final s'ha tingut de retirar per lesió, i comptem també amb la presència de Mario Carulla, de Perú, que ha sigut campió sud-americà i de panamericà durant molts anys. També tenim alguns dels millors jugadors d'Espanya i els campions de Catalunya. Encara que en el quadre femení el nombre de jugadores ha estat molt reduït, el nivell era molt alt. La final l'han disputat dues jugadores de l'Eivissa Badminton Club, la Sílvia Riera i l'Alicia Canonja. La guanyadora ha estat Sílvia Riera per un clar 2-0. Són companyeres de dobles i estan bastant igualades. Una vegada guanya una i l'altra vegada guanya l'altra i aquesta vegada he guanyat jo. Els finalistes del quadre masculí han estat Casper Odum, de Dinamarca, i Mario Carulla, de Perú. El guanyador ha estat el jugador danès per 2-0. It was a good game, I think. There was a lot of long rallies, but it seems like it was a little bit tired at the end. Els organitzadors estan molt satisfets de l'alt nivell del campionat d'enguany i esperen que es repeteixi en la propera edició.